iniciem els treballs d'un nou taller legislatiu promogut per l'Associació Catalana de Municipis. En aquest cas, l'Estatut de l'Electe Local. Uns treballs que han d'anar guiats, han d'anar encaminats a valoritzar, a projectar, a donar solvència, a garantir drets i obligacions i també a poder enfocar de cara al futur en solvència el que és la feina dels regidors i regidores, dels alcaldes i alcaldesses, d'aquelles persones, servidors i servidores públiques, que treballen el dia a dia, les 24 hores del dia, els 365 dies a l'any, en poder pensar i poder dibuixar el benestar, el progrés de la seva conciutadania. És evident que els 947 municipis del nostre país necessiten dignificar aquesta feina, aquest treball dels seus electes locals, per tal de poder servir millor a la ciutadania amb més garanties i més enfocament de cara al futur d'una bona governança col·laborativa amb la conciutadania.